Hola, bon dia. El meu nom és Joan i amb els meus companys anem a explicar l'oratge que farà el següent dia. Comencem amb una borrasca procedent de l'Atlàntic que afectarà a Galícia, a part de Castilla i Lleó, a Astúries i a aquestes zones veureu que està molt encapotat. Passem al meu company. Del mar Mediterrani vindrà un anticicló que afectarà les comunitats que afectarà la Comunitat Valenciana, a Múrcia, a Catalunya, Aragó, a les Illes Balears i Ceuta i Melilla. Aquest anticicló farà que les temperatures augmenten i portarà bon temps a totes aquestes comunitats. Per la borrasca afectarà Galícia i les mínimes de Galícia seran de 5 graus i les màximes de 8. També per l'anticicló que afectarà Múrcia i a la Comunitat Valenciana, a Múrcia seran les mínimes de 10 i les màximes de 15. I en la Comunitat Valenciana el mateix. Les mínimes de 15 i les màximes de 20. També en les Illes Canàries les temperatures seran mínimes de 22 i les màximes de 25. Hola, avui vaig a explicar-vos els fronts de calor i de fred, els anticiclons i les borrasques que tenen que vindre. Per el sud entrarà un front calorós i per el nord un front fred. També per l'oest entrarà borrasques que ens portaran precipitacions. I a l'est un anticicló que ens portarà calor. Hola, em dic Júlia i vaig a explicar-vos els elements de l'oratge que farà Espanya. En el nord hi haurà precipitacions en forma de tormenta a Galícia. En Castella i Lleó hi haurà precipitacions i en Aragó, al nord, hi haurà precipitacions en forma de... Ara vaig a parlar-vos de les temperatures. Les mínimes en tot Espanya seran en la Comunitat d'Aragó, que com neva n'hi haurà de mínimes menys 1 graus per la borrasca que entrarà per l'oest d'Espanya. Les màximes d'Espanya estaran en la Comunitat Valenciana gràcies a l'anticicló que ha passat per el sud.